Senyores i senyors, benvinguts al teatre. Ai, la vida. Hauríem de poder assajar la vida, també. Proves una cosa, i si no funciona, flups, màgia. Però hem de fer-la d'una altra manera, no? Tenir una segona oportunitat. El problema és que quan comets un error no te n'adones. Això és completament absurd. No sé què fer perquè t'adonis que tens una família. Tu no podries viure sense mi. Per mi no pateixis. Me'n sortiré. Noto que ja no tinc temps de canviar la meva vida. Què voldries canviar? Porta'm a casa teva. I per què anònim venecià? Parla de la vida. I de la mort. Doncs ja està. Va, fins aquí. Tornem-hi?